Montblanc celebrarà el proper 12 d'octubre la cinquena edició de la Diada dels Gegants i Nanos Centenaris. Es tracta d'una diada que organitzen els gegants de Montblanc i que porten a la vila gegants històrics cada any, una parella de cada demarcació catalana. En aquesta edició més dels de Montblanc hi participaran els gegants de la Selva del Camp, els de Cassà de la Selva, Balaguer i Vilassar de Dalt, així com els capgrossos de Reus. Tots són centenaris, els Balaguers són de 1850, la Selva del Camp del segle XIX, el Cassà de la Selva no ho són, però són emblemàtics, són faraons molt bonics, tenen 60 anys, els de Vilassar de Dalt són del 1912, vull dir, els capgrossos de Reus són cap a 1899, vull dir que seguim la línia, que a poc es va acabant, perquè cada any ens queden menys colles, sobretot del que és capgrossos i nans, cada any en queden menys centenàries. L'acte es farà el cap de setmana de la celebració de Clicani, amb l'objectiu d'aprofitar el gran nombre de visitants que la Fira de Clics porta a Montblanc.